Jo em dedico a YouTube, tinc un canal infantil, encarat als nens, i tinc una botiga també online de nines, i això ho vaig començar des de casa, des de la Masia, per poder conciliar la vida laboral amb la maternitat. I arrel d'això, doncs, clar, va anar evolucionant tot, necessitava més espai, millor connexió a internet, que a les Masies doncs, encara no ens arriba bé ni la cobertura ni la connexió a internet, doncs, vaig decidir traslladar-me aquí al centre de Santa Coloma de Queralt. Ah, tinc un lloc de comercial aquí, la feina la tinc ubicada aquí, amb fibra òptica, total de comoditats, la veritat és que això és excel·lent. Cobertura bona, vull dir, un lloc realment on treballar d'una manera igual de digna que a les Rambles.